Els infants de Sant Gotleu a Palma han unit avui les seves veus en defensa d'un barri net, una activitat emmarcada dins el programa El Barri Educa de la Comissió Educativa de la zona. Un projecte que, a més, ha traspassat fronteres perquè ja ha guanyat un premi a un concurs iberoamericà sobre bones pràctiques a l'escola i al barri. Sant Gotleu ha alçat avui la veu amb un únic crit. I qui fa aquesta reivindicació són prop de 500 alumnes dels 4 centres educatius de la zona. Amb aquest acte volen que tots els veïnats del barri es conscienciïn i respectin unes normes mediambientals bàsiques perquè tothom, diuen, es pugui sentir orgullós de viure aquí. El barri de Sant Gotleu està molt brut i necessitem que la gent no s'escolti. Ho volem net perquè tot el món sigui content i podem venir a ser amics. No embrutar el carrer i recollir els excrements del meu cap. Proveïts de pancartes i de dibuixos explicatius amb allò que desitgen per al seu barri, han finalitzat la seva particular protesta llegint un manifest i amb ell han volgut plantejar un exercici de seny i de reflexió. El nostre barri és la nostra llar. Cal respectar-ho, ajudeu-nos a mantenir-ho net. Aquí la cultura i les nacionalitats queden unides en un mateix objectiu, perquè l'educació també surt de les aules i fins i tot dels més petits es poden aprendre grans coses. Aquesta conscienciació començant pels al·lots, que se suposa que dels al·lots anirà a les famílies. Aquesta és una de les primeres actuacions del projecte El Barri Educa de la Comissió Educativa de Sant Gotleu. Ha comptat amb el suport de Maia i de l'Ajuntament de Palma. Cada any agafarà un nou repte i objectiu per assolir i seran els nens i nines del barri els que hi treballaran perquè arribi a tota la població.